Què creus que falta perquè la gent, les penyes, acabin d'entrar una mica en aquest món 2.0? Perquè entre penyes també teniu contacte a través de Facebook i tot plegat. Sí, a través del Facebook hi ha moltíssimes penyes amb les que som amics, per tant, jo crec que hi ha bastanta penya que ho fa servir. El que passa potser no ho coneixem. No ho coneixem prou, o només ho coneix un sector de l'aficionat que no és tot o no és la gran majoria. Però Déu-n'hi-do com s'hi estem posant. I aclarim una cosa, és a dir, tu talles pernil i ets el de les xarxes socials, però tu què et dediques? Jo soc constructor. Ah, clar, per això tens temps lliure ara. No, segurament també de bon rotllo. Com que la cosa està parada, no? Sí. I per tant, aquí a la pàgina web podrem veure des del reportatge de la inauguració, fotografies i tot plegat? Exacte, i l'enllaç del que esteu gravant avui, etc. És a dir, tu ens aniràs tirant fotos durant tot el dia, també? Sí, ja ho he fet, de fet. Sí? Sí. És el que teniu aquests webmasters, que esteu tot arreu presents, omnipresents. La informació és poder. Sí, molt bé. Sí, senyor, quina por que em fas, eh? No. Amb els ganivets i amb això. Amb bon rotllo. Amb bon rotllo, molt bé, me l'has tornat. Molt bé, Quico, doncs escolta'm, felicitats per això. Moltes gràcies. I jo me'n torno, que me'n vaig a veure un crac ara. Perfecte. Tio, que teniu un molt bo també aquí a Cardedeu, que tu la tocava molt bé, eh? Exacte. Vinga, ara me'n vaig cap allà. Avui és el dia que hem fet la inauguració oficial. Aquesta inauguració ha estat gràcies a l'esforç de molta gent. Hola, què tal? Com estàs? Estem molt bé. Molt bé, estàs a punt? Encantat, home, i tant. El Nil, el meu cosí. Hola. Encantat. Què tal? Igualment. Vinga, seguim una estona? Molt bé. She can't sing, she can't dance, but who cares? She walks like Rihanna. She can't sing, she can't dance, but who cares? She walks like Rihanna. Joan, no sé per què, però he imaginat que estaries aquí, veient futbol, perquè tu, la teva vida és lligada al Barça i també al futbol català. Quan neix aquest idil·li amb el Barça? Bueno, en realitat, suposo que va néixer en el moment que jo vaig néixer, no? Perquè en realitat, com la majoria dels culers, naixem sent barcelonistes. Per tant, doncs les dues coses van lligades. Però bé, concretament, doncs, començo a jugar a futbol als 3 anys, pràcticament aquí, recordo, no hi havia camp de gespa. No hi havia camp de gespa, llavors era de terra, no? De terra, totalment. I a més, diguem, d'alguna manera, el primer record que tinc és un equipatge d'enramallets que em van passar els Reis. I que vaig venir aquí i vaig passar-me tot el dia de Reis aquí. Vestit de... Sense parar ni una pilota, perquè no vaig parar ni una, crec, però perquè era molt petit, però és el primer record que tinc. Que maco. I ara ets coordinador del futbol base. En què consisteix aquesta feina? Sí, exacte, en què consisteix això? No soc coordinador. La meva tasca és bàsicament la formació d'entrenadors, de tots els entrenadors nostres del futbol base, des dels petitets, de prebenjamins, fins inclòs el Barça B, tot i que, lògicament, el Sevilla és una persona amb autonomia i de tot, però també està inclòs aquesta àrea. I, en segon lloc, doncs, bàsicament la planificació d'entrenaments des dels més petitets fins als grans, respectant els conceptes i els continguts en les diferents etapes. Clar, però aquest és un dels grans èxits del Barça, no? És a dir, totes aquestes tasques que heu fet gent com tu i que heu arribat a formar aquesta estructura de crear joves talents de la casa i també amb uns valors i amb una manera de jugar a futbol que tots juguen igual. Doncs sí, la veritat és que ho comento freqüentment perquè també una altra tasca que fem, que li vaig proposar a l'Antoni Zubizarreta, precisament, és el fet d'exterioritzar això, és a dir, d'informar a fora, perquè hi ha molta gent que ve aquí amb la idea de buscar la fórmula de Coca-Cola. La fórmula de l'èxit, la fórmula de la Masia ens l'emportarem a... Vaig sentir al Manchester City, que dius, ja, això no es fa en 4 dies, això. No, efectivament no. Però sí que és important transmetre a fora una mica la nostra manera de pensar, el nostre model,
perquè jo penso que això ajuda fins i tot a fer més gran el Barça. I amb qui vas compartir vestuari, algun personatge així? Exacte, perquè tu, a veure, per la gent que no ho sàpiga, el Joan ha jugat, bueno, ho sap tothom, evidentment, però el Joan va jugar a primera divisió 15 anys? Sí, Amb el primer equip? Amb el primer equip vaig estar-hi les temporades 77, 78 i 78... No, estaves... No eres ni un projecte pels pares, em penso. Però escolta, estem parlant de Basilea, Joan? Sí. Estem parlant de l'últim any del mandat d'Agustí Montal i Raimon Carrasco, que van ser uns mesos de transició, i després el primer any de Núñez com a president del Barça. Neskens, Cruyff, Reixac... Sí, efectivament. Neskens, Cruyff, Reixac, Sánchez, Asensi, Artola... Reixac que li costava, a vegades, córrer una mica. Charlie, petons, Sí, no, evidentment, el Charlie és un jugador que ha tingut la meitat de barcelonisme a favor i la meitat en contra, per dir-ho d'alguna manera, perquè el seu futbol era molt peculiar. Als entrenaments treballaves més tu que ell, potser? No. Charlie petons, que som amics, Ens coneixem molt, El que sí, és veritat és que el Charlie ha sigut un grandíssim jugador, un icono per al Barça i un jugador de moltíssima qualitat, no? No corre poc. Que pensava que, efectivament, moltes vegades no calia córrer tant. Hòstia, tu, la pilota me la poseu i jo ho faig, no? Sí, per què no? I, Joan, el tema poesia i Barcelona? Sí, què té a veure? Bé, no, clar que té a veure, perquè el futbol que fa el Barça és poesia pura. Però jo ja sé per què ho pregunta el punyetero, Què és això? Un altre hobby? No, el que sí és veritat és que quan el meu pare era president del Cardedeu, perquè va ser president del Cardedeu, doncs hi havia una persona que actualment està també a la penya barcelonista, l'Esteve Peric, és una persona molt coneguda aquí a Cardedeu, que escrivia poemes. I me'ls escrivia i jo els recitava en les festes del club, del Cardedeu. Arrel de la meva relació amb l'Esteve Peric, doncs m'ha agradat sempre la poesia. I en moments concrets en els quals, doncs, per qüestions familiars, sigui amb alguna festa o sigui amb motiu fins i tot de la mort d'algun familiar nostre, doncs et ve com una mica aquella vena emotiva i em poso a escriure. Doncs escolta, fem una cosa, fem un exercici que és en un escenari com aquest, que és un camp de futbol, sentim el soroll de fons dels jugadors, no? Que és una mica aquesta banda sonora que fa falta per ambientar, el dia no acompanya gaire, avui ja ho has vist, I ara posar una mica de poesia estaria molt bé, ara? Doncs sí, per què no, tant. Sí? M'ho has preparat o no? Sí. Atenció, poema del Quina Penya n'escollim. Això ho tenim pocs, això, atenció, A veure, ara és quan el de so. Quique, Pau, una música adequada. Aquesta. M'agrada? Està bé? A veure. Diu així, és un petit poema dedicat a la penya blaugrana de Cardedeu. Molt bé. Carrer i braç de Barcelona. Tothom coneix Cardedeu. Un poble que s'emociona quan rep gent de tot arreu. Mostra clara catalana sota l'ombra del Montseny. Naixer la penya blaugrana unint la passió i el seny. Fa molt temps, sembla que és ara. Començava amb ferms afanys, amb Pimàs, Jordi Puig, Segarra. En foren els capitans. Aquesta penya blaugrana, amb molts afanys i escalfor, de gent compromesa i sana, n'és del Barça ambaixador. Per animar, la primera, sigui asseguts o d'empeu, del Barça n'ha estat bandera, la penya de Cardedeu. Aquesta era previsible. No han manat les circumstàncies. Sou gent que mai ha fallat. Sigui a prop o en la distància, el Barça us té al seu costat. Ho heu estat en la victòria, encara més quan perdem. El futbol és una nòria, capritxosa, ja ho sabem. Si la riquesa es mesura pel que fas, no pel que tens, vostres fills rebran, segura, una herència, un sentiment, que creix amb el pas dels dies, que mai no es compra ni es ven. Els culers el portem dintre, no se l'emporta el vent. Units per una bandera, uns colors i un ideal. Vermell i groc, la senyera, blau i grana, el club més gran. Nostre Barça us necessita, en sou com el germà gran. No fluixeu, batllem la fita per fer-lo encara més gran. Per molts anys i llarga vida, a una penya versemblant. Sigueu sempre una família, des del petit al més gran. Sí, tu! Bravo, Joan! Jo, escolta, amb la metodologia aquesta que fas a Can Barça segurament ets molt bo, però amb això també hi tens futur, No. Tens una ploma, vull dir, que escrius bé, De moment m'agrada escriure de tant en quant. És un petit hobby que tinc, d'aquelles coses que un es guarda una mica per ell. Molt bé. Això és perquè ets bo, et flueix sol. Has de portar també les venes, això, no? Jo per agrair-t'ho... Molt bé.
Atenció, Hombre. És per agrair-te el poema que ens has fet al Quina Penya i a la penya barcelonista de Cardedeu. Això és xocolata. T'agrada? Fantàstic, I a la senyora també, m'encanta, segurament. m'encanta, segurament que sí. És del campió del món de pastisseria, el Josep Maria Rodríguez Guerola, d'una pastisseria molt xula de Barcelona, que es diu La Pastisseria, amb el llibre i tot. Has vist el detallet? O no? Escolta, el regal és fantàstic. Hi surto guanyant jo, I surts, home, no ho sé, aquesta poesia jo... surto guanyant jo, segur. No me la regales? I tant, home. Me la regalaràs, I tant. Perfecte. I tant. Tu la xocolata i jo la poesia, que a mi no em convé la xocolata. Cap problema. Fem això? Sí, i tant. Doncs escolta, moltes gràcies. Fem un intercanvi, no? Fem un intercanvi, sí. Repeteixo que hi surto guanyant jo, Sí? Sí, segur. Doncs escolta, gràcies, Segur. Molt bé. Lo tengo todo, papi, lo tengo todo, papi. Tengo fly, tengo party, tengo una sabrosura. Lo tengo todo, papi, lo tengo todo, papi. Tengo fly, tengo party, tengo una sabrosura. Lo tengo todo, papi, lo tengo todo, papi. Tengo fly, tengo party, tengo una dia més maco, sabrosura. Lo tengo todo, papi, lo tengo todo, papi. Vale. Plou, Tu ets del Barça, Sí, Modernista ets del Barça, tu. Que sí que ets modernista? sí, lo tengo todo, papi. Lo tengo todo, papi. Tengo fly. Tengo party. Party, Tengo sabrosura. tengo el guardo de la basura. A la basura no. Anem a passar la tarda, Això mateix. Anem a la penya o què? Sí, Anem? anem, Papi, papi. estic aquí, mira'm. Ara, ei, parlaves amb mi, Sí, Va, anem. Anem a la penya. i si no ara t'ensenyo aquesta. O el camp. Anem? Ja. Quin dia més maco, Ara, el més important ja ho tenim, i és que la penya té nou local, i això és un bon regal. Però el millor regal me l'enduc jo. La seva companyia? Sí. El seu barcelonisme? També. Cardedeu molt maco? Sí, molt ben arreglat. Però el millor regal me l'enduc jo. Quina penya. Viure un sentiment, lluitem pel que creiem. D'acord, blaugrana, culers, som i serem.